vida sobre el paper mullat. Perquè el que explica aquesta història forma part del passat. I creu-me quan et dic que no s'ha escrit un final, que el futur que ens espera és tan incert com real. Tornarem a lluitar per tot allò que és important. Tornarem a caure però no ens rendirem mai. Buscarem els somnis que de petits ens van fer. Passes, no et deixis trepitjar. Tu marques el teu límit i fins on vols arribar. I creu-me quan et dic que ningú pot decidir per tu. Així que no t'aturis ni un segon, sigues fort. Tornarem a lluitar per tot allò que és important. I tornarem a caure però no ens rendirem mai. Somnis que de petits ens van fer grans i tornarem a somiar. Estem aquí a Reus, en la recta final ja d'aquests 8 anys Jocs Catalans. Estem molt contents de com s'han desenvolupat. Molta participació, bastanta animació de la gent que ha participat en la promoció. Acceptable, encara que millorable, assistència de públic. I a nivell esportiu, pues, molt interessant. Va haver-hi un campionat d'Espanya de powerlifting on es van batre 4 o 5 rècords nacionals. Una final de bàsquet intensíssima amb pròrroga i tot. Després, molt interessants partits amb el hockey. I amb tots els esports, pues, s'ha fet, jo crec, s'ha donat una visió molt interessant que esperem pugui ser aprofitada per la gent de Reus i comarca i s'animi a donar un impuls a l'esport de discapacitats. A nivell organitzatiu també estem molt contents de com es van desenvolupant les coses i esperem que en la recta final serà la culminació d'aquesta gran festa. Allò que és important.